És un conte. Metamorfosi. Hi ha una transformació bèstia dels personatges i hi ha un canvi que aquests personatges no es comportin de la mateixa manera o no visualitzin el món de la mateixa manera que es comença l'espectacle. El coaster, que és en anglès muntanya russa. La Lídia és l'exparella, que és el germà que no té la malaltia, i la Lídia és una persona molt emocional, molt segura de si mateixa, però a la vegada és molt sensible, té sentit del humor, és molt intel·ligent també, té les coses clares mentalment, però quan els sentiments es posen davant d'ella és fàcil que es deixin portar per aquests sentiments. I és una locomotora, no para. Ja quan entra s'ho emporta tot per davant. L'Aitor és un personatge molt hermètic, que intenta tenir-ho tot molt controlat, té una zona de confort molt establerta que s'ha construït. És molt difícil que el seu cor de deixar-se afectar pels sentiments i quan veu que es troba en un estat de vulnerabilitat el que fa és protegir-se i intentar aquest camp com de seguretat on no deixa entrar ningú. Tota aquesta pressió familiar que ha tingut l'ha portat a construir-se el seu propi món. El Toni és una persona que pateix una malaltia neurodegenerativa i s'ha vist abocat a anar amb cadira de rodes i que des de petit estava acostumat a que tot li anés molt bé. Era el número 1 als esports, treia molt bones notes, és una persona que li agrada viure, que li agrada sentir. Sap que té poc temps, amb el qual ja no es pren les coses seriosament. És més seriós, més important a la vida, que és la seva salut. No la té i no la pot controlar. Veu que se li escapa el temps de les mans. I li agrada molt jugar amb la gent. Fer-se jugar una mica aquesta malaltia a favor per poder gastar bromes, fer-les a favor seu o jugar amb la gent. No en el sentit de jugar amb la gent, amb el sentiment o amb les emocions, per passar-s'ho bé. Doncs mira, jo vaig escriure aquesta obra perquè és el que a mi m'agrada veure al teatre. Jo el que més gaudeixo personalment és quan jo vaig veure una obra de teatre i ric, m'emociona, els personatges són humans, els entenc, la història té un sentit, m'emporto alguna cosa a casa, em fa pensar, em fa sortir d'una manera diferent a la que he entrat, empatitzar amb un d'ells, que s'emporti emoció. Quina? Jo espero que siguin totes. Està fet amb molt d'amor, amb molt de carinyo, passa per molts llocs, bé perquè ens dona una visió que no estem acostumats potser a veure, necessitat funcional, i se'n riu una mica, en el bon sentit, no? Hi ha una frase, per exemple, que diu Toni, el personatge del meu germà, anar en cadira de rodes no em converteix en bona persona. Una frase que posa tots en el mateix lloc, indiferentment d'això, de si tots som iguals. L'obra és un text meravellós, molt divertit, que està molt ben escrit, un text que té de tot, des de comèdia fins a moments molt emotius, porta per totes bandes, et fa un recorregut molt intens per diferents emocions, tant als personatges com en el públic, perquè la direcció és molt bona, tenim un equip fantàstic, els actors són meravellosos, jo m'incloc, però no, la veritat és que tenim un fabulós de gent que està treballant al darrere, des de l'escenògraf, la noia de vestuari, tots. Tenim un equip molt potent al darrere i que està fent una molt bona feina perquè la gent pugui venir-la a veure. I l'autora, una de les coses bones que té és que no posa fre a l'humor. I crec que és un punt molt a favor, perquè ens trobem un sentit del humor que de vegades és molt irreverent. Després hi ha una cosa molt important, t'endús alguna cosa a casa. O sigui, no és una comèdia i prou. És una comèdia que vol explicar alguna cosa que té un fons molt profund. Amb la broma, però t'entra i se't guanya el cor. És un joc de paraules, perquè ja sabem que en català, quan una cosa compta, és que és una cosa que és important. Pots comptar amb mi, és una cosa important. Això compta, és important per a aquest projecte, per exemple. No? Però jo volia fer aquest joc de paraules amb comptar, que és explicar. Llavors és el temps que compta. El temps és el que explica, el que conta la història d'aquestes dues persones. Per què el temps? Perquè el temps és molt important.